un mes que sóc a Olot i no m'he acabat d'integrar en el grup, però tot i això encara tinc esperances de fer molts amics aquí a Olot. La primera setmana va ser molt normal. Tothom em tractava bé, fins que un dia les coses van canviar. M'he deixat els exàmens al departament. Els vaig a buscar. Espero que quan torni estigueu asseguts i tots callats. Val? Entesos? Laia, si hi ha algú que es porta malament, l'apuntes a la pissarra. Vale? Ara vinc. Avui no hi ha ballet en tu? Molt bé, espero que us aneu portat bé. Com ha anat, Laia? Sí, tot bé. Tot correcte? Perfecte, doncs continuarem amb la classe de socials. A veure, què em teniu que explicar d'aquest vídeo? Si no ho vols per tu, no ho vulguis per ningú. Un món sense bullying. Estem amb tu. El bullying és necessari, siguem tots amics. Dos, un! A veure que... Espera, que no és el vídeo.
Veig que estem molt quiets. Laia, ha anat tot bé? Sí, tot bé. Doncs continuem amb la classe de socials. Vinga. Ah, la contrasenya.